Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, on estem coneixent a diversos dels premiats de la passada edició dels Premis Emprèn 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui coneixem a Patxera, Cooperativa de Serveis de Desenvolupament Rural. Patxera, Cooperativa de Serveis de Desenvolupament Rural, és una cooperativa de serveis de restauració, culturals i d'ecoturisme i comunicació dins de l'àmbit rural i en clau de desenvolupament i dinamització local, que va rebre un d'aquests premis Emprèn 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui hem volgut conèixer-ho amb més detall i per això hem convidat a la seva impulsora, la Lola Martínez. Benvinguda i enhorabona per aquest reconeixement. Moltes gràcies. Explica'ns tu amb més detall en què consisteix aquesta cooperativa. Bé, la cooperativa fa diversos serveis, però el projecte més important i el que hem tirat endavant i pel que se'ns està començant a conèixer és l'Obora, que és un espai situat a l'embarcador fluvial de Sant Jaume d'Enveja, que estem dinamitzant. Era un espai que ja era públic i tal, però vam presentar un projecte en el qual una mica es veuen tots aquests serveis que fem com a cooperativa. No? Tenim restauració de quilòmetre zero amb una base de sostenibilitat important, tenim cultura molt xaladora però plena de responsabilitat, sostenibilitat, és a dir, una cultura amb valors, no? Una xalera amb valors, i també tenim serveis d'ecoturisme. L'Obora ja fa un any més o menys que el vam impulsar i ara hi ha moltes cosetes que passen allí i bullen. Quin balanç faríeu d'aquest recorregut, tot i que encara és molt aviat? Sí, fa molt poc, fa un any i poc que tirem endavant. La veritat és que està sent un any dur, molt costós, molt costós en el sentit de molts esforços, moltes hores, però que estem evolucionant molt, estem anant molt per la bona direcció, no ens estem desviant d'allí on volíem anar, no? Surfejant, perquè quan ets emprenedor t'adones que hi ha moltes coses que no havies pensat o que havies pensat d'una manera i que després són d'una altra, però molt bé, molt endavant i molt contents, molt contentes del que estem aconseguint, de la comunitat que estem aconseguint al voltant de la cooperativa, perquè és això, no? No vam crear-nos només com a servei, com una cooperativa de serveis, sinó com una cooperativa de desenvolupament rural i local, en el sentit que fem comunitat, aportem allí on estem, no? Expliqueu-nos d'on veniu, on esteu ubicats i per què vau decidir presentar-vos als Premis Emprèn i sobretot què representa per vosaltres aquest reconeixement. Estem situats a Sant Jaume d'Enveja, al mig del Delta de l'Ebre, just al costat del riu, allí on hi ha trossets que no hi ha res, doncs allí mateix, no? En un poble de 2.000 i pico habitants, potser ja som 3.000, no ho sé, però un poble molt rural, molt ple de... molt envoltat de natura, del riu, dels camps d'arròs, que encara conserva molt, molt, molt el que és l'essència del Delta. I sobre el per què ens vam decidir presentar, perquè al final teníem una idea que creiem que no era només un negoci. Nosaltres formem part del que s'entén al marc de l'economia social, no? Que és una economia que... tot i que ha de permetre guanyar-se la vida a tothom qui la practica, no? Posa les persones al centre, posa el voltant al centre, no? L'entorn. Llavors, no només busquem guanyar diners o guanyar-nos la vida, sinó millorar allí on estem, no? I el poble que ens acull, Sant Jaume d'Enveja, és un poble que sempre ha estat una mica aïllat, que cada vegada progressa i evidentment es connecta, però estem al sud de Catalunya, en un lloc on no arriba el transport públic, i és casa nostra, i dèiem, és que no volem renunciar a viure aquí, a la qualitat de vida que ens aporta això, aquesta natura, aquest entorn fantàstic que tenim, per poder progressar professionalment, no? Per què hem de marxar de casa nostra per a poder innovar, per a poder treballar, per a tenir... No volem renunciar a aquesta qualitat de vida. Al final treure pit dels valors locals, no? De cadascú. Què va suposar per vosaltres aquest premi, aquest reconeixement? En primer lloc, una mica el que estic fent ara aquí, no? Que és que la gent s'ha fixat en nosaltres, sobretot els mitjans, no? Hem explicat una mica quin era el nostre projecte i jo crec que això serveix perquè quan dus a terme un projecte com el nostre,
calar el missatge de per què ho fem així, no només què fem, sinó per què ho fem així, no? Per què al vora hi ha determinades begudes i altres no hi són, per què batallem el reciclatge i que t'hi podem, no? O per què no fem servir gots de plàstic d'un sol ús, per què les festes que fem són en determinat horari i s'acaben d'una altra manera, s'acaben a una hora concreta. Bueno, això són valors, responsabilitats, maneres de treballar que en el dia a dia hi ha una part que es veu clarament, no? Per exemple, amb el tema del producte és molt fàcil d'entendre, però hi ha altra filosofia que no és tan fàcil d'explicar, i la trajectòria que ens permet aquests premis d'explicar-nos aquí, a altres mitjans, ens ha permès una mica consolidar aquest relat i el per què ho fem, autoafirmar-nos, veure que això que fem té un sentit, no? I aquest reconeixement jo crec que ens l'ha portat molt als Premis Emprèn. Des de la vostra pròpia experiència, quin consell, quin missatge podríem donar, doncs, a aquelles persones que estiguin en un punt com vosaltres estàveu, de donar el pas, de decidir-se i de tirar endavant els seus projectes, les seves idees? Bé, jo crec que primer això deu dir-ho tothom, no? És la constància, l'esforç, les coses no són fàcils quan emprens, i qui et digui el contrari és que t'està venent una cosa que no és així, no? Però per altra banda, dins d'aquesta constància i aquest esforç, jo crec que és molt important la flexibilitat personal, professional, aquest saber surfejar, no? Perquè quan tu emprens, tu idealitzes unes coses que vols fer, tu creus que determines unes línies, una trajectòria, uns passos, i moltes vegades hi ha coses que no tens previstes, no? Suposo que si has emprès 25 vegades, doncs segurament ja t'ho saps, però quan és per la primera vegada, no. I permetre't marcar molt bé quin és allà on vols arribar, però entendre que a vegades has de surfejar, t'has de sortir del camí per arribar allí, no? Que potser no és de la mateixa manera que tu ho havies entès, no? I tot i així, entendre que el sentit és arribar on tu vols arribar, no? Jo crec que ser flexible amb un mateix, ser flexible amb l'equip, i per altra banda, i jo crec que això és superimportant i va molt amb l'ADN de l'economia social i amb el projecte que tenim nosaltres, és buscar bons col·laboradors, perquè jo crec que el futur de l'emprenedoria, el futur de l'empresa, no passa per l'individualisme. És tan important treballar tu bé, portar tu bé la teva empresa, com escollir bé en qui treballes, des del punt de vista de treballadors, de proveïdors, d'empreses amb qui co-crear projectes. Tenir bons companys de viatge és importantíssim per poder millorar, per poder produir millor, i també per no estar sol, perquè poder parlar de les coses que et passen, tenir referents, tenir companys, tenir gent amb qui intercanviar vicissituds i alegries també, jo crec que és fonamental. Al final, crear teixits, no? I sinergies. Doncs a Lola Martínez de Patxera, Cooperativa de Serveis de Desenvolupament Rural, gràcies per haver compartit amb nosaltres la vostra experiència, i enhorabona novament i bon recorregut per endavant. Moltes gràcies. A vosaltres, recordar-vos que un any més la Diputació de Tarragona, doncs, impulsa aquesta nova edició dels Premis Emprèn amb l'objectiu de fomentar l'esperit emprenedor i també, doncs, contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació i de qualitat i retenció del talent existent al nostre territori. Trobareu més detalls a la web dipta.cat. Gràcies per la vostra atenció.